i us explicarem el que hem fet aquesta campanya. La campanya va començar amb un sondeig que venia de l'any passat, que més o menys ocupava aquesta zona, i en el qual s'havia arribat a aquest nivell, on tingui els peus, on apareixien aquestes pedres grosses, i el que vam fer a l'inici de la campanya va ser delimitar el sector al voltant d'aquest sondeig, de 6 metres per 4 metres, i començar a baixar. Els primers nivells eren nivells agrícoles, amb molts metalls, material molt rodat, molt remogut, i en alguns estrats trobàvem nivells amb pedres, amb terra solta, que indicaven el derrumbament de la muralla. Finalment hem arribat a aquest estrat en el que apareix aquesta alineació de grans pedres col·locades de forma plana, que ens poden indicar la presència d'un mur o d'una claveguera, i és el que ens toca esbrinar ara. I mentrestant tenim aquesta altra estructura, que és un retall, una estructura negativa, i que, de funció encara no desconeguda, però en la qual hem de seguir treballant. L'altre punt important del sector és l'escala. Aquesta es va trobar ja l'any passat, l'escala d'accés a la muralla, però aquest any hem pogut netejar i estudiar més profunditat per la disposició plana del morter i veure més com funciona. I complet.